Saludem el nostre personal weight coach. Què tal? Com estàs, Francisco? Molt bé, bon dia. Què, la Laura? Laura, bon dia. Bon dia. Com ha anat això? Bé, bueno, hi ha hagut de tot. Ja veieu que hi ha un canvi de to. Perquè la Laura, com sabeu, fa quant de temps que estàs ja fent aquesta... La dieta, 4 setmanes. 4 setmanes. 4 setmanes. Fins ara era tot, escolta'm, era floretes tot, eh? Flors i violes. Flors i violes. Estava emocionadíssima amb la dieta que estava fent amb l'ajuda del Francisco, i avui, quan ha entrat a l'estudi, jo li he vist la cara que dic, ui, què ha passat? Avui ens ho explicarà. Vinga, ara fem... Operació bàscula. L'operació bàscula. Què ha passat? Bueno, que estava a l'avió als núvols i m'he tirat. És que et brillaven els ulls i tot, Laura, ho havíem comentat aquí, que estaves molt emocionada. O sigui, Sí. Ara toques de peus a terra, diríem. Exacte, sí. Estic contenta, Estic molt contenta. Però l'eufòria ha baixat perquè, bueno, ens hem centrat més, també. Ara ens explicareu, a veure, exactament, perquè tinc curiositat de saber què ha passat perquè ara hagis baixat del núvol. Però això és normal, Francisco. Sí, jo trobo que és normal i és bo. Les coses normals les acceptem com a bones, no? És a dir, ara hem aprofitat aquestes primeres 4 setmanes d'eufòria, tota aquesta energia, tota aquesta il·lusió per començar, i ara haurem de buscar l'energia per una altra banda. Molt bé, doncs la buscarem, i fins i tot potser d'aquí moltes setmanes provocarem la gana perquè aquesta gana li ofereixi una energia en un moment determinat. És a dir, que hem d'anar buscant l'energia allà on la trobem. Aquestes 4 setmanes ha estat aquesta il·lusió, molt bé. Ara trobarem Però l'energia. què ha passat? Què has passat gana? És aquest el problema que has tingut? Bueno, hi ha hagut una miqueta de tot, hi ha hagut una part de gana, però que l'he controlat més o menys bé. Hi ha hagut la serp o el cuc aquest a la panxa. O el drac, directament. Sí, no sé, que no és ben vegana, però tens com una cosa de ai, ara em menjaria alguna cosa, i hi ha hagut el ai, ara me lo como todo. Vull dir, tot. El desenfreno, aquell que t'agafa en un moment determinat, que dius, el que em posin per davant m'ho empasso, que és un moment com d'ansietat, no? Que vius. I si no m'ho posen pel davant, me'n vaig corrent cap a la nevera, Exacte. que és el que ha passat, no? Això va passar. Clar. Vas a la nevera, l'obres i tot el que es pugui menjar, doncs ho agafes. I en aquell moment, tu com et senties? Tu te'n recordes d'això? No, en aquell moment no... No penses. Tens al cap a menjar. A més, de peu, davant de la nevera, ràpid, quan acabes és quan dius, ai, què he fet? Molta gent se sentirà identificada amb això. Això és molt habitual. Molt habitual. Per què passa aquesta febre que de vegades t'agafa i vas a la nevera i agafes el que et trobis, i a més barreges coses que dius, però quin fàstic, perquè menges una cosa i després l'altra i després et sents fatal. Per què passa això? Jo sé que tu ets periodista i tu has de fer aquesta pregunta. Per què? Jo, com que sóc coach, no et contestaré. Moltes gràcies. Molt bé, molt maco. I et diré, a mi el per què m'importa relativament poc. Doncs és important el per què a la vida, o no? Jo prefereixo centrar-me en el com ho solucionem. Perquè, per què? Encara que sàpigues per què, si no tens una solució, saber per què no et serveix de res. Vull dir, potser podria... Home, però t'aporta informació. T'aporta informació. Potser podríem buscar una teoria que digués que amb aquella il·lusió el seu cos estava segregant determinada hormona que la feia volar pels núvols, la feia sentir millor, etc. I que de cop, quan va acabar aquella il·lusió, va deixar de segregar aquella hormona, van baixar els nivells de vés a saber què, i per tant se li va despertar aquesta ansietat. Però ella no pot controlar quan s'agrega aquesta hormona i quan no s'agrega aquesta hormona, doncs saber per què a mi concretament no em serveix de res. Ara, com podem solucionar-ho? Aquí és on la setmana passada, fa 15 dies, quan la doctora Espallargas estava explicant que ella la veia contenta, molt il·lusionada, no sé què, deia, home, clar que fa sacrifici. I te'n recordes que jo vaig posar una cara de... Sí. No hauria de fer sacrifici. És a dir, o ho centrem en el plaer, o si ho centrem en el sacrifici, ens passarà això... Acaba sortint per una altra banda. Aleshores, com podem solucionar aquestes corredisses cap a la nevera? Una mica amb el que ja anem treballant, però estem començant i les coses arriben amb el seu temps. Clar, té el seu temps. És a dir, multiplicar els moments de plaer. Jo no sé, jo li preguntava, com és el cafè del matí comparat amb el d'abans? Ui, fantàstic. El gaudeixes molt més. Moltíssim més. A l'entrepà de mig matí.
Bestial. Millor. Està estupendo. Molt bé. De moment ens saltem al dinar, però el sopar, ara, que sopes amb la família, molt més d'hora, com va? També, molt millor, molt millor. El gaudeixo molt més. Abans no el gaudia gens. I el dinar, encara que no és la bomba, està bé? Sí. Però aquí hi ha un problema amb el dinar, o què? El dinar és l'àpat, diríem, en aquests moments que menys gaudeixes del dia? És el que faig sola, normalment, i... I què et fas per dinar? Depèn, Verdureta. però Ui, quina normalment cara. hidrat. No. Hidrat. No. Carn a la planxa. No, hidrat, però jo ara, aquesta setmana, li he presentat Jo que ara em renovaré cada setmana i anirem fent plats nous... Està molt bé, això, no caure la rutina. De fet, per Sant Jordi et van regalar un llibre de... Sí, del Ferran Adrià, el llibre de la família. O sigui, Perdona, de la família. la bomba, aquest llibre és. És fantàstic. És una passada, aquest llibre. Sí. I ja he tret un munt de plats d'allà. És que és una passada, està tan ben estructurat. Sí. Doncs està molt bé. O sigui, que gaudeixi. Si aconseguim que gaudeixi en cada àpat, encara que sigui un petit cafè, Clar. no li sortirà el monstre. Exacte. Perquè una vegada sortit, pregunto, Francisco, pots fer una frenada, o sigui, un tancament de portes, o sigui, dir, no surtis d'aquí i aconseguir no cedir a la tentació? És complicat. És difícil, Jo li vaig preguntar, i ell em va respondre molt sincerament, per què no em vas trucar per telèfon? Perquè en aquell moment no vaig voler trucar-lo. Tu no volies que et frenés. No, perquè no volia que ningú em digués en aquell moment no mengis. Jo volia menjar. Aleshores, el que podem aprendre és a detectar l'inici d'aquest drac. És a dir, si detectem segurament mitja hora, una hora abans d'aixecar-se i anar corrents cap a la nevera... Però que difícil, perquè és com molt impuls... O sigui, de sobte, No, però no? pensa Com que ho vius, tu? té el millor weight coach. Vull dir que n'aprendrà. Sí, hi ha símptomes, que es poden detectar. Evidentment. S'ha de detectar i aleshores, si ell em truca quan comença a sentir aquella sensació, segurament la fem desaparèixer. Però tu truquen els clients en aquest moment? Van trucant. I què els dius? No, com ho fa? O sigui, què li dius? Perquè es deuen enfadar. És el que diu ella. Si tu tens moltes ganes de fer una cosa, que et diguin no, toca molt els nassos, això fa molta ràbia, T'ho diré d'aquí 15 dies. Ah, mira, que és punyetero, tu! Avui no em vols respondre, però què és això? És que vale, t'ho he d'aquí 15 d'explicar. dies. Si vols et dic el S'ha que t'he d'explicar dit. bé. No, s'ha d'explicar bé. Ens aguantarem. Aguantem-nos, doncs. Aguantem i d'aquí 15 dies ho descobrirem. Què? Puges a la balança? Va, som-hi. Vinga. D'on veníem? De 97,7. Clar, recordem que va tenir aquest atac, diríem, que això m'imagino que ho va notar després en el pes. Va pujar 700 grams, 700 grams, en 2 dies. Quan era? 95,9. I veníem de 97,7. Quilo 800. Perdona, molt bé. Sí. Tot i aquest impàs que vas tenir, aquest atac de gana, doncs trobo que Déu-n'hi-do. Ja portem 4 quilos. Bravo.